Passam ràpidament per Madrid, on s'ha celebrat la primera reunió del Consell de Ministres al Palau de la Moncloa. Els membres del nou executiu han posat per als mitjans en la tradicional fotografia a les escales del Palau. Aseguren que Espanya complirà amb l'objectiu de dèficit del 4,6% del PIB i que l'aprovació del sostre de despesa és prioritària i es debatrà amb els grups parlamentaris. El ministre d'Educació i portaveu del govern, Íñigo Méndez de Vigo, ha anunciat una modificació legislativa de la LOMQE per suspendre els efectes acadèmics de les revàlides de finals de quart d'ESO i de segon de batxillerat. Méndez de Vigo ha destacat també la intenció d'obrir la negociació del sistema de finançament en la resta dels grups parlamentaris. Té un sistema de financiació territorial que sea estable y suficiente con el conjunto de los grupos parlamentarios. Y para ello, además, se ha comprometido para abordar los trabajos preparatorios dicha convocatoria con una conferencia de presidentes autonómicos en el Senado. ¿Cuál es el objetivo? Un diagnóstico compartido sobre la situación del modelo autonómico y su suficiencia financiera.